Vinga, vaig a explicar-vos ara els apartats 3 i 4. D'acord? Veureu que no són difícils. Un és un tant per cent i l'altre és un tant per milió. Si recordeu, els anteriors apartats que vam fer eren el tant per cent pes-pes i el tant per cent volum-volum. El primer estava en grams i el segon en mil·lilitres. No ho vaig comentar, però en els problemes, clar, no sempre us ho donaré en grams. Pot ser que si us faig calcular un tant per cent pes-pes us doni en mil·ligrams, quilograms, i hagueu de fer un canvi d'unitat amb els factors de conversió que domineu plenament. O que si és un tant per cent en volum, no us ho doni exactament en mil·lilitres, que mil·lilitres és el que heu de posar, sinó que us ho doni en litres, decalitres, i hagueu de fer un canvi d'unitat a mil·lilitres. D'acord? Anem a veure ara el que és el tant per cent pes-volum. Com es diu pes-volum, vol dir a dalt tindré grams i a baix tindré mil·lilitres. A dalt, com abans, tinc el solut i a baix la dissolució. Serien grams de solut entre mil·lilitres de dissolució i per cent, perquè és un tant per cent. Ja veieu que fins i tot, si les haguéssiu de memoritzar, són fàcils. Anem a veure una fórmula. Diu, si barrejo 25 grams de NaCl, que és la sal, amb una mica d'aigua, i enrasso amb aigua en un matràs de forat, si recordeu que tenia la ratlleta, de 150 mil·lilitres, quin tant per cent pes-volum tindrem? Com sempre, poso solut, dissolvent i dissolució. Anem a veure, qui és el solut? Primer que em parlen de sal, que normalment el sòlid sempre és el solut. Però a part, si mireu 25 respecte a 150, encara que siguin unitats diferents, soluts són 25 grams de NaCl. El dissolvent em diuen que enrasso amb aigua. No em diuen quanta aigua poso, perquè en el matràs de forat ja sabeu que no es calcula l'aigua, senzillament enrasso. Poso aigua. I la dissolució, en aquest cas, seria el total. Quan jo tinc la sal a baix i he enrassat amb aigua, el que em queda, no, seria la dissolució, el conjunt de les dues coses. I quan ja, fins a enrassar, 150 mil·lilitres. D'acord? Això és important que veieu que el volum de la dissolució realment és el volum del matràs de forat, perquè vaig fins a l'enràs. Com es faria el càlcul? Posaríem la fórmula, el primer, com la teniu aquí, vosaltres ho torneu a copiar. Jo directament ja he substituït. I si us fixeu, el tant per cent pes-volum serien 25 grams de NaCl aniria a dalt, que això és el solut. A baix m'anirien els 150 mil·lilitres de dissolució i multiplicat per 100. Ho poso a la calculadora, serien 25% entre 150 i em dona 16,67 tant per cent pes-volum. D'acord? Veieu que no és difícil. I anem a veure el quart, que serien les parts per milió. Les parts per milió, l'única diferència que hi ha és que en lloc de percent fem per 10 a la 6. O sigui, realment seria com un tant per cent pes-pes. Mireu, gram solut, gram dissolució. És com el tant per cent pes-pes. Però en lloc de percent faig per 10 a la 6. Per què 10 a la 6? Perquè 10 a la 6 és un milió i estem parlant de parts per milió. Abans eren tants per cent, per això multiplico per 100, aquí són parts per milió i per això multiplico per 10 a la 6. Si a la calculadora, en lloc de posar 10 a la 6, voleu posar un milió, no hi ha problema. ppm s'anomena, per tant, parts per milió. Us ho he posat aquí baix. I on heu vist els ppms? Els hem parlat amb les pastes de dents. Si recordeu la quantitat de fluor que posa una pasta, i si voleu aneu a mirar les pastes que teniu a casa, posa 75 ppm. Són les parts per milió de fluor que porta. Ens està indicant la concentració en fluor de la pasta de dents. D'acord? Anem a fer un exemple. Diu, tinc 30 grams d'un xarop que conté 0,00031 grams de levotiroxina. Quina concentració de PA, de principi actiu, hi ha expressat en ppms? Com sempre, el primer que faig, solut, dissolvent, dissolució. D'acord? Solut. Qui serà el solut? Mireu aquest, 0,0001 gram. El que està en menys quantitat veig clarament que és la levotiroxina, que a més és el principi actiu. Normalment el principi actiu sempre és el solut perquè és el que està en menys quantitat. Per tant, solut, 0,0001 grams de levotiroxina. Qui serà la dissolució? La dissolució serà el conjunt del xarop. El xarop que hi ha dintre de l'ampolla, tot allò junt és la dissolució. I quant xarop tinc? 30 grams. I què serà el dissolvent? Aquí el dissolvent no és només aigua. Si recordeu com vam fer el xarop del dalsi, el xarop està fet de sucre i aigua. Realment el dissolvent aquí és l'excipient, que seria aigua més sucre. Molt bé, un cop definit això, hauríeu de copiar la fórmula com fem sempre i senzillament substituir. Primer posarem els grams de solut a dalt, que sabem que són 0,0001 grams de levotiroxina. A baix posarem els grams de dissolució, que són els 30 grams de xarop, i multiplicarem per 10 a la 6. Per entrar-ho a la calculadora podeu fer 0,0001 grams, 0,0001
exp 6, us he posat aquí, dividit entre 30. O si ho feu posant 1.000.000, fiqueu 0,001 per 1.000.000 entre 30. I us donarà 3,33 ppm. De la mateixa manera que l'altre dia, ara us posaré diferents exercicis perquè practiqueu, tant d'aquests d'avui com dels de l'altre dia, i us donaré les solucions, a veure si hi ha qualsevol dubte m'ho dieu, d'acord? Vinga, va, apartats 3 i 4, fets.